Diables meus, veniu aquí. Diables meus, tropa infernal, aneu al camp al mal. Guerra eterna contra el cel, destruïm a Sant Miquel i el seu exèrcit celestial. Ho dic jo, nostre Luzbel, per l'infern volem la glòria, aconseguint la victòria contra les tropes del cel. El cornetí del judici em sembla que ara el sento, és senyal que toca brega i és quelcom que no lamento. Per fi s'ha acabat l'espera, porteu-me ànimes a l'infern, que cremi un foc etern i que bulli la caldera. Ja ha arribat doncs el moment que arreu sentint el senyal donarem gran escarment. Toqueu ben fort el tabal. És, ole, gas, nou. Amb el so d'aquest tambor ja tremolen allà el cel, els àngels i Sant Miquel, de qui en sento la remor. I si tant m'aneu tocar i de guerra no en veiem, per a millor triomfar, a Degolla tocarem. A tu t'anomeno capità, capità d'aquesta tropa que la guerra avançarà. Aneu, tempteu i enganyeu, l'home ens ha de seguir, però abans haurem de batallar contra l'arcàngel diví. La nostra fita és obtenir una victòria completa. El maligne guanyarà, però caldrà estar ben alerta. Alerta! Com vos maneu, Llucifer, preparem llances de foc i donant-me gran poder cremarem tot aquest lloc. La victòria és ben segura, guanyarem aquesta guerra. Les tenebres tornaran. Pugem, doncs, cap a la terra. Jo sóc el primer borró, porto la porra preparada, que l'infern ha estat forjada per nostra revolució. Sí, àngels del cel diví, jo conec la vostra fi. A l'infern tenim una olla per tota la vostra colla. A la venda correguda anireu tots a petar. Els gavatxos el veu mala, el seu dia vam llançar. Lucifer, nostra excel·lència, no cal que tingueu paciència, ningú en serà lliurat, per petit que sigui el pecat. Ja conecs, una cosa és ben certa, que el cel trobareu tancat, i més val que feu maldat, que a l'infern la porta és oberta. Foc i fum per cel i terra, per vos, Lucifer gloriós, guanyarem aquesta guerra si no ens falten els tambors. Els tambors no us faltaran, ni tampoc aquests diablots, que amb la seva xerrameca us reciten els versots. Lucifer, novament socarrimem els carrers d'aquesta vila i l'acord del Lucifer fa dos dies que desfila. Arrossegant-se amb coets de baixada i de pujada, i si enguany t'has portat bé, aquest cop no et deixaré la façana escalivada.
No sé si us haureu fixat que tenim novetats. Hem fitxat un elemento perquè acompanyi els soldats. El nostre arcàngel Arnau fa uns dies que es va retirar. Ara treballa els pollastres i té poc temps per assajar. El nou Miquel Coratjós, que Llucifer sempre venç, és ara el fill de la Lídia. Collons, mireu, si és en Llorenç! La nostra amiga Lídia orgullosa pot estar. Els diables som una secta i qualsevol no pot entrar. Abillat amb vestit blanc, amb una corda daurada, de tan guapo que estàs avui, et fotria una queixalada. Això és molt fàcil, Llorenç, Miquel. Si entre banyuts has de viure, tu vés-li dient a la mama que convidi a Barra Lliure. De moment ens oblidem i deixem per un altre dia el que fem amb els novells i allò de la sodomia. Diable sóc d'aquest ball i en Llorenç és un dels nostres. I si a la pansa faig un menú, el cigaló amb els postres. Lucifer, cago en l'ou, quin enrenou, l'any passat amb els coets, que cremaven un pèl massa i tacaven les parets. Després de tots aquests anys, un error en l'artifici. La carretilla en qüestió va portar algú al desquici. Acusant-nos de borratxos o de fer-ho expressament, he vingut a aclarir-vos, amics meus, que honestament, mai ens havia passat res ni quelcom semblant i que molt menys els diables ens passegem tot tacant les façanes dels veïns ni els vidres ni les persianes després d'haver treballat per sortir tantes setmanes. Vam comprar l'artilleria d'espurnar efecte caiguda per major seguretat i ja veieu quina moguda. S'ha de ser recargolat, mal pensat i un pèl corcó per arribar a imaginar que va ser amb mala intenció. A la festa de la Matança, a la parada de Sant Andreu, a la barra del Carnestoltes i a l'Aplec sempre ens trobareu per poder fer quatre duros i tornar-los a invertir a la festa gran del poble i per acabar només dir que 2.300 euros paguem de la nostra butxaca perquè la festa major amb coets sigui més maca. Si no t'agraden els diables o potser res del que fem, queda't tancat a casa o marxa a viure en convent. A mi també em dol gastar calés per veure una lloca a l'espectacle aquí del playback disfressada i movent la boca. Però són els meus veïns i veïnes i tenen dret a gaudir fent el que els roti, com ballar amb tanga i bigoti, amb perruca o amb barret. Diable sóc d'aquest ball i preneu-vos les pastilles. Potser així els exagerats no us molesten les carretilles. Thank you.
merder. La nit abans una colla, el casal vigilen atents, bevent i jugant a cartes, com fan els bons llaconencs. Que no es presentés la pasma i clausurés el local, o vingués un mal parit i algú o ell prengués mal. Va venir en Pere Riba, conduint el seu tractor, quedant-se sense benzina enmig del carrer Major. Mentrestant aquell d'en Xispa, que feia de sentinella, cap aquí, cap allà, amb el pinganillo a l'orella, va instal·lar una pantalla per veure la Tele 3 i mantenir informat en un 3 i no res els veïns aquí plantats mitjançant la parabòlica que il·lusionats esperaven aquesta jornada històrica. Les urnes les va portar triomfalment i en gran falera el líder separatista que treballa pel Parera, i a propel l'acompanyava aquell exsocialista que un dia va veure la llum i es va fer independentista. A un balcó de Cal Saldoni el Johan va col·locar una càmera de vídeo per poder enregistrar si hi havia mastegots, cops de porra o algun tret, i poder fer un bon muntatge per penjar-ho a l'internet. En directe a les notícies, la primera connexió a Sant Julià de Ramis, els piolins en acció, amb els escuts i els salamis, picant forta discreció, i així ben d'hora engegar l'estratègia de la por. Perquè els indecisos s'ho tornessin a pensar, tot de queda i tots a casa, és millor no anar a votar. Va aparèixer una parella de mossos molt educats, van venir a esmorzar la pansa i observar la porta als taps, que la gent del poble feia amb dignitat i tots drets, i ja teniu la batalleta per explicar als vostres nets. I la resta ja ho sabeu, hòsties per tot arreu, i li diuen democràcia, però naltros no ens enganyeu. Diable sóc d'aquest ball, puta Espanya i la corona, preneu nota, desgraciats, Catalunya no perdona. L'any vinent i m'ha tocat fer el versot. Quina mandra, sincerament, parlar de l'Ajuntament i tota la Plana Major. Sabeu què us dic? Només de pensar-hi se'm talla la digestió. No sé si us heu adonat que els diables, bo i no en parlem, d'aquest puto consistori, i és per avorriment. Així que avui no ho penso fer, i aprofitant el meu torn, us parlaré de les lones i us estalvio un mal jorn. Ja haureu vist que pels carrers, a portes i vidres penjades, hi ha imatges de la festa, a unes lones indifugades, que gràcies al patrocini d'uns veïns molt eixerits ens han sortit de franc i us estem immensament agraïts. República Botànica és el nom d'aquest negoci, i de tan bé que s'han portat els diables hem trempat i operats tots de fimosi. Venen terra i complements com adobs i fluorescents i llavors de plantes màgiques de les que ens posen contents. El grow shop d'aquests senyors, compro abono de primera, visiteu-los a Vilafranca, al carrer de Sarriera. I no cal trucar a l'alcalde si enguany no teniu lona, i no sigueu tan malpensades, fer això és de cabrona. Diable sóc d'aquest ball, gràcies al Jaume i a la Mercè, que ajudeu a diables
i bèsties i a tot el veïnat també. Fer mon capità, cap de nostra companyia. El que passa avui dia us he vingut a explicar. Ja sabeu que jo en política no em rento pas les mans i us pregono amb alegria que ja han caigut els tirans. Avui respirem millor, tots els catalans pobrets. Quan arriben garrotades, tenim tots els bitllets. El cas Gürtel ho ha fet petar, podrits tots de corrupció. Més mano dura feia falta, beneïda sigui l'emoció. Com vaig gaudir davant la tele, veient les cares derrotades, cap a casa amb el cap cot i el cul amb mil patades. Ja podeu anar posant multes als catalans per poder votar, que vosaltres, colla de xoriços, us les fotran per robar. Ara torna a ser el PSOE qui remena les cireres, més us val parlar amb nosaltres o alçarem nostres banderes. Avui el nostre poble torna a donar un gran pas. Mirada al cel i cor alegre, no creiem en el fracàs. Diable he estat d'aquest ball i un cop més a la massa. Mentre l'ànima em crida amb ràbia, companys, us volem a casa! Lucifer, escolteu-me, tafaners, ara ve un versot amb marro. I tranquils, no surt cap cul, ni cap tita ni cagarro. Tinc la franzina emprenyada, perquè un paio que es diu Quim, que és el nou del qualiment, a sobre que l'acollim, fica un forn a dins l'espart i vinga a coure baguets. I després, que ja és el colmo, també té a veure amb pastissets. Ui, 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 Quim, nano, com es nota que no ets d'aquí. Tu no saps amb qui et fots, la mare que em va parir. Que la nissaga dels Pujó no et vindran més a comprar ni una llauna de sardines per la merda aquesta del pa. Ara, jo em pregunto, si ho fas és perquè el vens i els veritables traïdors són del forn els seus clients. Perquè calla, ara que em fixo, més d'un cop he observat que la gent surt amb la bossa i el pa dins ben amagat. Jo només puc pensar en les pobres Feli i Paqui, no Paqui de Badulaque, Paqui de la Paqui, que allà dins, amb el forn encès i amb aquella calorada, amb la suor demaneixen el gènere de la parada. Jo, com sempre, encara vaig al forn, que són molt amables, no només pel braç de gitano carregant els diables, no. Diable sóc d'aquest ball i em declaro superfan, perquè és bo i té un puntillo, les salsitxes amb frenillo i el gust de clor del croissant.
Llucifer, si hi ha un ball patrimonial ben antic i molt nostrat, aquest és el ball de bastons, us ben juro que és veritat. Ja picaven el 19 per aquests carrers de per aquí, amb picarols, els camals i faldilla i corbatí. Per les festes i per Corpus no mancava sa ballada, i tampoc a la festa major de Vilafranca o d'Igualada. Moltes cases bé recorden un avi o un pare ballador, com que el Mingo, que l'Esberta, el Mangano, el Marxantó, el Machoco, també el Roig i la Luja de l'Estanc, que dirigia a la colla a que el Pepus assajant. Avui el Ball de Diables crida un representant dels bastoners llaconencs. Jaume Gol, ja pots anar pujant. Jaume Gol, pujant. Jaume Gol, amic meu, tu que balles els bastons, post mica d'ordre que no foteu brot, collons. Aquesta història i tradició que ja vam recuperar sembla estar en perill d'extinció i això no pot passar. Els Diables, gratuïtament, ajudats per en Joan Gol i la Mercè i el Patorra, que ja sabem que són un sol, us lliurem als bastoners un tresor amb antigó, un objecte que esdevindrà epicentre estimulador. La bandera original exposada a una vitrina, una peça amb gran història que fa olor de naftalina. Al local de les entitats la podeu anar a penjar i de tant en tant anar-hi quedar per assajar. I busqueu fitxatges nous, atlètics i jovenets, que vosaltres amb un sol ball ja no us aguanteu els pets. També. Ah, i pel present, no pateixis, que ja te'l baixa el company. Tu deus estar rebentat de ballar un cop a l'any. Els bastons de la llacuna, una mica us heu de creure. Sou un ball amb gran història i molts anys us volem veure. Diable, sóc d'aquest ball i un corbatí va ben lligat. Les set petes són totes blanques i dels tres balls ja estic cansat. Silenci, sisplau, una miqueta, respecte pels versons dels Diables, gràcies, gràcies. Gràcies a tots per la vostra assistència. Llucifer, ja ho sabeu que a mi em pertoca i és el més tradicional que llegeixi el capità el versot més immoral. Avisats que deu gentussa i pares de pell molt fina, podeu marxar de la plaça o posar-vos vaselina. Si no us agrada la rima i el meu estil surrealista, no teniu ni puta idea per valorar aquest artista, que ara fa la seva feina d'un modo ben portentós, amb bon gust i disciplina i un estil molt vigorós. Com pertoca bon diable que amb llenguatge barroer provoca i també incita des del primer al darrer. I escandalitza la plaça que fa oloreta de pet i a la nostra regidora d'Incultura, Rosa Busquet. L'altre dia apretava
a una lletja de puntons que vaig conèixer esmorzant, botifar els porrons. Després de fotre'm un rot i pagar una fortuna, acompanya'm, que veuràs com grumollem a la llacuna. Al marxar vam decidir pujar els dos al meu tractor i de seguida va notar aquella forta tremolor. Com que jo no suco mai i la mossa era una guarri, la polla i els dos collons no paraven de fer xivarri. Engrescats com dues campanes i aquell samalé ben dret, vaig acabant el versot, que serà curt com aquell polvet. El que aquella pobra noia segur ja no oblida mai és que els ous tenia paparres i em feien pudor de xai. Diable sóc d'aquest ball, l'any que ve hi tornaré, em cago en els ciudadanos i els franquistes del PP. Lluiteu sense cap pena, ni frares, ni capellans, ni aquell que diuen que els mena, detindran el nostre avanç. Calla, llengua de drac, que amb desastúcies procures enganyar ànimes pures, tornaràs al teu forat. Déu tot poderós, de qui renegues i si fer, sortiràs victoriós amb les tropes del cel. Entre llames i cadenes a l'infern seran llançats. Patireu terribles penes i per sempre condemnats. No, no t'espantis, Llucifer, que jo sempre et faré guia i amb la meva companyia mai et desempararé. Al teu costat sempre estaré unida com a mestressa i en aquest ball de diables jo faré de diablesa perquè ja sóc la supèrbia enemiga de tu, Miquel, de Llucifer, amant i amiga i destructora del cel. Dona perversa i cruel, d'on t'has tret tanta ira? Mireu l'angelet Miquel, mireu el benet com delira. Jo sóc la més altiva, el vostre poder diví, del Déu a qui serveix. Arriba ja a la seva fi, sóc més forta que Sansó, i a tu i a l'Àngel us mataré. I amb aquest ganivet curt, la teva testa et llevaré. Sóc dona i saps que ho faré. Està enrere, mamo. Prendi que aquesta espasa celestial per la batalla, caigui al cap de Llucifer com el blat amb la dalla. Fes-te enrere, mala moquer. Càstig per qui se'l mereix, perquè ara els vostres pecats ara seran castigats. Déu nostre Senyor, amb sa justícia divina, a tot arreu il·lumina i desterra la foscor. Diables, diables, ajudeu-me, feu foc a l'instant, esclafem a Sant Miquel o en sortirà triomfant. Jo no puc, micatipant, perquè les tropes de Miquel em tenen captivat amb tot el poder del cel. Llucifer, aquesta és marma, mira't bé aquesta espasa que guiarà el teu destí. És l'espasa que traspassa i serà la teva fi. Cal que tinguis ben present que eternament sobre terra el poder de Déu omnipotent portarà el bé i no la guerra.
Iaconencs, iaconenques, cridem tots en clamor. Visca la Iacuna i visca Festa Major. Ah, malics diables quars! Gràcies al vostre desori, em veig aquí al purgatori, qui ets tots agenollats? Us heu deixat prendre el pèl per les esquadres d'en Miquel, i com que de culpa en teniu, me n'haureu de pagar la pena, vindreu a l'infern amb mi i us socarrimaré tot l'esquena.